nom de la professora Mataró, jo vull donar-vos la benvinguda i expressar el nostre agraïment al senyor Carles Borini, que ha acceptat la invitació del museu per compartir amb nosaltres les seves recents conclusions. Permeteu-me que us presenti el nostre conferenciant. El senyor Carles Borini és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, màster en Comunicació i Estudis Culturals per la Universitat de Girona, i periodista, col·legiat del Col·legi de Periodistes de Catalunya. En l'àmbit de la cultura, ha centrat el seu treball en la devolució d'inventaris i catàlegs del patrimoni arquitectònic local. En posterioritat, ha fixat l'atenció del patrimoni històric del ferrocarril de Catalunya, camp en el que ha realitzat diferents treballs d'inventari i de recerca, fruit dels acords de col·laboració entre l'Institut Català de Recerca en el Patrimoni Cultural, el Consorci de les Vies Verdes de Girona i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. I segurament, fruit d'aquest interès, el món ferroviari és la publicació que va recollir el número 137 dels punts del Museu Arxiu de Santa Maria, dedicat a la figura de Miquel Viana. Ha estat precisament aquest article el que ens ha portat a convidar-lo avui a Mataró. Com vostès saben, el Museu de Mataró i l'Arxiu Comarcal, per commemorar el 175è aniversari del tren, van inaugurar el passat d'octubre una exposició complementària, en dues, en la que, en el cas del museu, que encara es pot visitar, tant aquí com a Camp de la Guàrdia com a Can Serra, fins al dia 26 de maig, des del museu, van concebre aquesta exposició com una oportunitat per a la revisió d'alguns aspectes que, segons el nostre criteri, van ser rellevants per tal que el projecte de construcció de ferrocarril entre la capital, Barcelona i Mataró, arribés a ser una realitat d'octubre del 1848. Entre altres qüestions, fèiem un repàs de com era la ciutat de Mataró en aquell moment, una ciutat en plena transformació. Tractàvem de mostrar que el fet d'una companyia privada com la companyia del Camió de Hierro de Barcelona-Mataró fes una inversió econòmica tan important com la construcció d'una línia per comunicar Barcelona amb la ciutat de Mataró no era una casualitat, sinó que hi havia una justificació social i sobretot econòmica al darrere. Paral·lelament intentàvem explicar quin paper va jugar la burgesia emergent i la idea de progrés econòmic i tecnològic en una societat com la de la meitat del XIX capaç d'impulsar aquest projecte. I en aquest context presentàvem la figura de Miquel Viada com un dels personatges amb un paper rellevant en el projecte, encara que no l'únic. Viada, però, és, sens dubte, un dels personatges que al llarg del temps ha merescut més atenció per part dels historiadors del ferrocarril, que l'han vist de maneres molt diferents, com a impulsor del primer tren, també com a patrici generós i altruista, com a hàbit comerciant, fins i tot com a negre, com a defensor de l'esclavisme, depenent en cada cas de l'enfocament de la recerca. Carles Borini ens aporten noves dades i noves interpretacions sobre la construcció de l'imaginari al voltant de la figura de Miquel Viada, que, sens dubte, contribueixen a completar el corpus historiogràfic sobre aquest personatge. La història sabem que no és una ciència exacta ni tampoc inamovible, està subjecta als avenços de les noves recerques que aporten noves dades i noves interpretacions. Per aquest motiu, estem convençudes que el que avui ens ve a explicar el senyor Borini sobre la figura de Miquel Viada serà sens dubte d'interès i ens ajudarà a entendre millor com construïm la memòria del passat. Endavant, senyor Borini. Moltes gràcies. Doncs, home, amb aquesta introducció m'ha fet molt valor. Malgrat tot, encara voldria fer algun agraïment, especialment a la revista. Primer, a l'arxiu que acull aquesta conferència, el seu director, que és allà com un quadre de Pedro Vázquez. I especialment a la revista Fulls de la ciutat de Santa Maria, que va ser promotora d'una trucada de Nicolau Roñabens, decidir proposar-me
redacció d'un article sobre els centenaris d'aquesta col·laboració del Foro Espanyol. I l'article és senzillament el fruit de la conversa amb un diplomat guanyaments. No he de ser sincer, ni Miquel Diàl ni el Fèndio Mataró formen part de la meva recerca, però naturalment no és una qüestió indiferent a ningú que estigui interessant en l'història en general, no? Que representi aleshores des d'aquí doncs, una creïtena amb un diplomat guanyaments i a la paciència que hi ha una conversa telefònica de la qual ja va sortir el fil del que seria l'article i serà també la xerrada que us presentaré avui. Us agrada que intentarà desmarcar-se una miqueta la literalitat del text, una mica més enllà, i per això doncs, he pensat de dividir el temps que tenim, que és aproximadament una hora, en tres parts. En una primera part miraré de fer un passeig molt per sobre la historicitat dels fets, sobre la recepció del ferrocarril a Barcelona, Catalunya, sobre la companyia del ferrocarril, sobre l'història, diguem-ne. Seguidament, un bloc en el qual intentaré separar el que és la ciència històrica, el que són les tradicions i les commemoracions, i us posaré un exemple un exemple paradigmàtic d'invenció de la tradició en el nostre país i, a més, ens va molt perfecte perquè té molt a veure amb la construcció de Miquel Diàl. I, finalment, doncs, ja faré aquesta recapitulació sobre la construcció del personatge. Per tant, començarem reculant el 22 de març de 1840. I fins i tot podem anar a la dècada dels 30, del segle XIX, quan la ciutat de Barcelona, que ha decidit emprendre el camí de la industrialització d'una manera ferma, se situa en la línia de les ciutats que reben les novetats des dels focus que la genera. No? En aquest cas, la ciutat, a través de les elites liberals, especialment els progressistes, comença a difondre l'existència, la noció del que és el ferrocarril. No? I això ho farà particularment bé Felip Mola, a través d'un diari que es deia El Vapor. Felip Mola, que era metge, higienista, a més va ser el principal promotor de l'interès sancimonià a Barcelona. I els sancimonians consideraven que el ferrocarril era l'estandard, era l'element clau del desenvolupament dels règims liberals. El ferrocarril, deien els sancimonians, no només havia de portar-nos al progrés, sinó que havia d'escampar la cultura i la suma d'uns elements i d'altres, portaria la pau al món. Aleshores, això ens ha de fer estranyar que la primera notícia d'un projecte de ferrocarril de Barcelona a Mataró la donés el 29 de març de 1840, Felip Mola, a través d'una altra capçalera que havia fundat després que l'havien tancat el vapor, tots coneixem que són uns anys molt embolicats a Barcelona, en la qual ens presenta ja un projecte madur, un projecte que ja funciona com estaven funcionant les dinàmiques al voltant del desenvolupament de la indústria ferroviària, que consisteix en que un enginyer ha parlat al terreny, ha vist que podia fer una translació literal del negoci anglès allà on hi havia les condicions socioeconòmiques necessàries perquè aquest pogués ser aplicat, i busca qui posa els diners, busca socis locals. Aquesta seria la primera part de la importància d'aquesta notícia, que, com us dic, és molt prematura, que el 29 de març de 1840, amb la cosa hem de pressuposar que aquest enginyer anglès no ens diu qui és, ens diu que espera ofertes, possiblement es tractés ja de John Locke, hi havia els germans de Berg a Barcelona, que després no es trobem relacionats amb altres negocis familiars, això no ho sabem. Però el que ens ha d'interessar més que la presentació d'un projecte que ara sí és important, és el raonament de Felip Mola. Perquè, com és evident, ell colarà aquesta idea política que el ferrocarril convertirà Catalunya en un solar,
que és com més clar l'exposició d'aquell dels Sansimonians de Charles. Però ens diu dues coses importantíssimes. La primera ens parla que Espanya, encara no, Catalunya, encara no disposa dels instruments polítics necessaris per al desenvolupament de la xarxa coherent de ferrocarrils. Això és precedent. Perquè és evident que ell observa que el ferrocarril no és només un desenvolupament tècnic, sinó que és un model de desenvolupament social. I que, evidentment, se'l faran seu els règims liberals. Clar, el règim liberal d'Espanya està davant moltes dificultats per implantar-se, i va retard. I aleshores ve la segona part. Donant que el nostre estat, el nostre país, troba dificultats per implantar el règim liberal, que ha de ser el principal propulsor de les xarxes de ferrocarrils, perquè evidentment s'ha fet de manera coordinada, de moment, aprofitem aquest projecte, que és molt senzill, que és molt barat, i que, si el fem, ens mostrarà, com a criteri d'oportunitat, clarament, si el negoci a casa nostra també és bo o no és. I aquesta idea de fer molt mal, que és absolutament transcendent, perquè demostra que Barcelona es coneixia perfectament el funcionament del negoci. I que el seu negoci encara no arrencava era conseqüència de les dificultats polítiques, especialment de tota mena i de la ciutat i del conjunt de l'estat. I a més és un pensament que pesarà enormement sobre el desenvolupament de l'empresa i que la mateixa empresa demostrarà uns anys posteriors. Per tant, es som a una Barcelona, en 1840, la qual ja circula un projecte de línia de ferrocarril de Barcelona a Mataró que està esperant les condicions favorables per a la seva aplicació. És evident que l'any 41, l'any 42, les condicions no hi són. La ciutat, la gent, pràcticament va ganivetades pel carrer. Alguna cosa era realment difícil que el negoci doncs cristal·litzés. Però arribem a l'any 43, les condicions són millors i apareix un grup de comerciants disposats a posar el capital. L'empresa es constituirà. El 1845 obtindrà la concessió. I hi haurà una primera particularitat de la companyia que ens demostra, crec que serveix per demostrar, o com a mínim, dona bastantes pistes de que té relació amb aquest projecte de 1840, que és que la composició capital està repartit un 50% entre uns socis anglesos, representats per Josep Maria Roca, i un grup de comerciants barcelonins. Que podríem afirmar que són de segona fila, perquè evidentment els de primera fila, com són els germans Girona, s'estan reservant, com demostrarà molt aviat, per posar els seus diners en el projecte ja estatal, una vegada que l'administració liberal hagi posat els fonaments legals pel desenvolupament d'una xarxa. Per tant, connectem amb aquest ideari que ens havia passat molt mal uns anys abans. Per tant, es aconseguirà constituir la companyia, se sol·licitarà la concessió i hem d'entendre que els encarregats de fer el projecte es posaran a fer el que en diem el replantejament. Normalment es fa un projecte previ, després s'ha de fer el replantejament. Fer un replantejament en aquella etapa havia de ser lent. No complex, però havia de ser lent. Les comunicacions, les transaccions, hi ha uns primers desemborsaments de capital, perquè evidentment no treballa ningú gratuïtament, però la companyia comença a agafar una gira fins que el 1847 l'empresa topa amb una realitat econòmica que és el resultat de la crisi de subsistències derivada de les males collites a Castella i a Andalusia que provocaran una falta de liquidesa al mercat de Barcelona en molt severa. Això farà que en aquell precís moment que ja devia haver arribat el replantejament i calia fer un primer desemborsament, aquell grup de socis capitalistes no tinguessin la possibilitat de fer-ho. Aquells que coneixem pel Consell d'Administració són els que, evidentment, l'han d'abandonar perquè no poden fer el desemborsament, però, evidentment, hi havia altres que no coneixem, tenidors d'accions que van sortir de l'escenari. I n'entre nosaltres. Aquí hi ha una continuïtat, que és precisament Miquel Viada,
que no hem d'entendre ni com hi ha una persona en aquest cas, sinó hem d'entendre com una societat. Miquel Diada, el Diada de germans, està fent de banc. Ell és el banc de la companyia, en un moment que no existeixen els bancs o existeixen avui. Barcelona tenia el Banc de Barcelona. El Banc de Barcelona és un banc que, com ha estat explicat i demostrat, no estava interessat a cap mena d'inversió de risc. Per alguna cosa, en una conjuntura com aquesta, són les pròpies cases comercials les que aporten el crèdit. Aleshores, la continuïtat de Diada s'explica per la necessitat de continuïtat del crèdit, perquè és obvi que prèviament es havien fet uns desembolsaments, tota la nostra família ha funcionat així, hem d'entendre que aquesta no serà diferent, i la continuïtat de la casa que està assegurant el finançament garanteix que els capitals, encara que fossin petits, prèviament incòrdits, no es perdran. Aleshores, entra un segon grup de comerciants de la mateixa corda dels que havien sortit en capacitat d'invertir o de fer els desembolsaments, segurament eren tenidors d'accions ja, que es comprometen a fer els desembolsaments de capital requerits i la línia es farà realitat. La línia s'inaugurarà el 28 d'octubre de 1948 i en el primer any d'explotació proporcionarà els rendiments del 6%, que són extremadament favorables, estan per sobre de fins i tot el que pagava el paper de l'Estat. I això tindrà una conseqüència força important que ens torna a relacionar amb aquell programa que ens havia anticipat Felip Monlau en 1940. Quin serà el capteniment d'aquests comerciants? Vendre les accions de Pepsi Corrents. Això provocarà que aquest caràcter especulatiu de l'empresa portarà a una extraordinària atomització del capital d'accions, que serà una característica peculiar de la companyia del Ferrocarril de Mataró, que no compartiran les altres companyies catalanes de capital català. Tots els casos posteriors, les companyies sempre tindran un petit nucli de grans accionistes que tindran el control de decisió, i a la companyia de Mataró això no ho tindrà. No? I aquesta carència ens il·lustra, no? ens facilita la interpretació de la característica de les persones que donen suport a aquesta companyia. Perquè en el 49, derivada d'aquesta atomització del capital, les juntes eren un diari. I aleshores buscaran un personatge de consens, que és el dels Ibers Sants, que prendrà, evidentment, ell també accionista de la companyia, però minoritari com tots els altres, prendrà el control de la companyia durant no gens menys de 19 anys. Clar, atenent la característica de l'Odels Ibers Sants, l'Odels Ibers Sants era advocat, era un gran propietari de la ciutat, era descendent d'una nissaga de notaris molt prominents de la ciutat de Barcelona, especialment el seu art del segle XVIII. Per tant, era un personatge molt respectat i un personatge que havia... era el líder, i a partir del líder, de la facció liberal conservadora de la ciutat. Havia tingut un paper molt rellevant en els Llangres, dirigia un dels batallons, crec que era el quart batalló de la milícia, havia participat a la guerra francès, havia deixat els estudis de dret a Cervera per anar a lluitar, havia estat al setge de Girona... És un personatge d'acció i que, d'alguna manera, hi ha un altre aspecte de l'accionariat que el considerarà la persona adequada per tirar endavant la companyia. I ell ho demostrarà mantenint-se encara que no ho deia 19 anys. Per tant, tenim una companyia que ha aconseguit tirar endavant un projecte que ha demostrat allò pel qual va ser creat. És un projecte de prova. És un projecte de prova. Per això va triar l'itinerari que va triar. És obvi que la carretera de la costa eren les vies transitades, tant de persones com de mercaderies, però hi havia d'altres que també ho eren d'una manera equivalent. I finalment, si es tria la línia de la costa, si aquests enginyers anglesos, i també els comerciants, decideixen que és una bona oportunitat de la línia de la costa, és perquè tenia una característica o tenia una oportunitat, proporcionava una oportunitat que no proporcionava cap altra línia, que era la d'aprofitar-se de l'ella del Dios Elimus i Mostrencos, aquí la que volia dir que ens podia construir la línia per la forma de la platja sense pagar indemnitzacions. Aquesta serà una constant dels dies de ferrocarrils espanyoles
d'espaviar tant com podran amb les immunitzacions. Aleshores, per tant, ja tenim, jo fins aquí m'adonaria, no?, en aquesta petita, aquest petit vol sobre la licenciat de la companyia, i llavors voldria, doncs, parlar una mica del que jo entenc que és Miquel Viada. Miquel Viada Bunyol, que per mi resulta interessant, és la seva posició a Cuba, al voltant d'un personatge molt concret i molt paradigmàtic, com és el general Tacón. El general Tacón és un capità general que inaugura tota una llista de capitans generals, que perdurarà fins a la pèrdua de la illa, unes característiques autocràtiques, despòtiques, i que freqüentment actuaran a banda dels criteris dels governs constitucionals de Madrid. Ho farà secundat per una elit comercial interessada a mantenir uns privilegis i una posició que, evidentment, no volen perdre, de la qual Miquel Viada formava part. I especialment aquest fenomen cristal·litza al voltant de la sacsejada que la rapidíssima estesa del conreu de remolatxa a França i Alemanya per extreure el sucre provoca la facilitat que fins aleshores havia tingut Cuba i altres illes per col·locar el sucre a la blanca. Aquesta sacsejada farà, evidentment, reaccionar. Aquestes elits integristes espanyoles cubanes reaccionen a la introducció dels enginys de vapor, siguin màquines fixes que continuaran a la facilitat de la volta, com siguin la construcció de línies de vapor, per intentar d'abaratir costos, perquè, clar, no és el mateix portar molt de sucre per Europa, conreat i produït a França i Alemanya, que hauria de portar a l'altra banda del mar. Per tant, la seva reacció serà la millora de la productivitat, no és pas una cosa nova, encara fem el mateix, no?, quan sentim una amenaça a les nostres empreses. Però això tindrà una repercussió en el mercat esclau. I una segona derivada en una temença a la revolta dels esclaus. Això s'afegia a una tendència generalitzada també a aquestes elites que venia de la recent independència de tota Sud-amèrica i també la presència evidentment a Cuba d'una part de les elites que, especialment les liberals progressistes, que consideraven que Cuba es mereixia, si més no, una certa autonomia i en alguns casos naturalment la independència. Per tant, al voltant del general Tacón, aquesta elit integrista, la qual forma part Viada, s'aglutinarà formant també, a imatge del que hi havia a les ciutats espanyoles en aquests anys, aquests batallons armats, batallons civils, però armats, que reprimiran amb duresa i a base de crueltat els esclaus i, sobretot, l'oposició, aquesta proto-oposició, que és considerat sedicent a l'autoritat militar que representava l'integrisme espanyol. Per tant, aquest és el context en el que viu Viada i en el que ell coneix, no és que conegui, és que ell forma part d'aquests interessos que porten els ingenios i porten el desenvolupament d'unes línies de tren. Després es faran un model econòmic que no serà el mateix que és el model americà, que és molt diferent. No sabem per quin motiu, jo no ho conec, sincerament, Viada es desplaça a Barcelona. Viada viu a Barcelona i el trobem doncs, en aquest grup de comerciants que parteixen amb el ferrocarril. No té més la seva, com aquesta empresa, jo en aquells anys no puc dir exactament a què comerciaven. Després ell mor, en l'any dels 50 als 60, es pot resseguir l'activitat comercial de la companyia molt bé, a través dels llibres de comptes de Frederic Maristany Serra, que estan posats al Cine Nacional de Catalunya, i als anys 50 i 60, fins a la Ferrer del Cotó, ja les germans es dedicarà a fer el triangle, com tants els altres, estan comprant i venent cotó, estan comprant i venent vi. Hem de suposar que la companyia, com ja us he dit,
fa un moment per la posició que té de promocionar el crèdit a la companyia del tren, ha de tenir una certa capacitat. No devia ser una casa petita a Barcelona. Per tant, aquest seria el perfil que jo dibuixaria tant de Miquel Biar com de la casa guiada a Barcelona. Aleshores, em quedaria aquí amb aquest primer bloc de la historicitat per entrar en aquest segon bloc, en el qual voldria diferenciar el que és la ciència històrica del que són els processos commemoratius. El que no significa provocadorament, vaig posar el títol de la invenció de Miquel Biar, que no és res més que una còpia del títol d'un article ja fa molts anys d'Eric Hobsbawm i Terence Ranger, que es deia La invenció de les tradicions. En aquell cas, Eric Hobsbawm, un historiador materialista que va venir fa potser mitja dotzena d'anys, però que és un historiador realment molt important del segle XX, ell experimentava el segle XIX, i de fet és un article doncs, que ha guanyat, que avui dia tots els historiadors estan d'acord, que el segle XIX suposa una ruptura de la continuïtat històrica d'unes dimensions molt importants. No? Aleshores, el segle XIX ens porta un món nou, però com tot món nou necessita uns ancoratges. I els ancoratges s'inventen. No? Per tant, aquest món nou, aquest món que neix de les guerres napoleòniques, aquest món liberal que creix, té la necessitat de les tradicions. Això és que tampoc no és nou, no ho he fet a Roma. Quan llegim l'Eneida, l'Eneida és senzillament l'emperador Augusto, necessita inventar una tradició pel poble de Roma, no? Que era un poble bàrbar que no la tenia. Aleshores, els liberals del segle XIX fan el mateix. I acabat els liberals, allà han fet tots els grups que aniran evolucionant durant el segle XIX. Però clar, aquí cal, jo voldria, diferenciar el que és la ciència històrica. Aquí és una cosa de quadres. El que fa la ciència històrica és fa que el passat esdevingui problemàtic, i requereix que sigui analitzat i criticat, és a dir, treballa en fons, treballa críticament, treballa comparativament i treballa escoltant, escoltant, conversant amb el passat. En canvi, les commemoracions són una altra cosa. I aquí faig servir uns arguments, primer de Pierre Nora, no?, que ens diu que el que és transcendent en una commemoració és que el passat es reinterpreta per satisfer les necessitats del present, en què es va terme la commemoració, per tant, hi ha un acte de presentisme. És a dir, no ens interessa què va passar al passat, sinó en funció del que avui a mi m'importa, trio una cosa del passat, parlar de la dimensió que ara a mi m'interessa. No? I més, es converteix en un acte de memòria, no? Que, com diu Nora, doncs, està oberta a la manipulació perquè agafa els fets històrics perquè se'ls apropia. No? Hi ha un dissenyador que és de l'Oriental, que encara és lluny, no? I aleshores, doncs, molt radicalment, no? Fa aquesta cita que és molt dura, no? I el patrimoni considerat com a lloc de la memòria de les pràctiques commemoratives se l'utilitza de la manera que es convenç a les falsedats i a la ignorància a partir de fórmules que aprofiten les traces històriques per explicar contes històrics que resulten immunes a la interpretació crítica. Bé, això no treu, i vull que quedi molt clar, que les commemoracions són importants. No podem viure sense tradicions i sense llocs de commemoració. Per tant, que els historiadors tinguem un camí no treu que les commemoracions hagin d'existir. Ja els proposem un exemple molt, molt clar, que a més ens deia, ja ho veureu, i de més a més ho coneixem tots, dimensió d'una tradició, que és una tradició nostra, que és Montserrat. Montserrat ja ha fet part d'una discussió per la construcció d'aquesta tradició de Montserrat. Montserrat havia estat destruït d'una de les guerres napoleòniques, quan els soldats francesos van rebentar tot el monestir, la comunitat monàstica va ser foragitada, després només va faltar doncs, l'acció de l'estat liberal que va desamortitzar les propietats del monestir, que són 1.400 hectàrees de muntanya. Per tant,
com us deia, el segle XIX és un segle que hi ha grans interrupcions, doncs Montserrat pateix una interrupció decisiva de la seva història. No només es destrueix les pedres, sinó que la ciutat de Montserrat és incendiada. Passaran força anys fins que Montserrat no comenci a recuperar, més que no podem arribar ni a la comunitat, perquè el primer establiment monàstic, la Blat Blanc, el 1644, estem parlant de que la Blat Blanc l'acompanya el sergent Oriol Campos, són tres. Aleshores, arribem a un moment de la fita que és decisiva per Montserrat i és decisiva per l'Oriada. És l'any 1857. Jo us demano, si us plau, que retingueu aquesta data i que retingueu un fet, que és la constitució de la Junta de Restauració Artística de Montserrat. D'acord? 1857 es funda aquesta Junta de Restauració Artística de Montserrat sota l'empara, no?, de l'Abat Muntades i dels grups de Montpensier. Però al darrere d'aquesta faramalla, hi ha el projecte polític de Víctor Balaguer. Víctor Balaguer considera que Montserrat, paisatge de Montserrat, l'essència que pogués tenir Montserrat, havia de servir per aglutinar aquesta Espanya dividida entre catalans i liberals. Considerava que els podia representar a tots dos iguals i que si s'iniciava un procés de reconstrucció d'aquest espai, serviria per tothom i ens portaria doncs, a un futur de concòrdia. Aquesta obra de la Junta avançarà molt i molt lentament, també frenada per tot el que està passant al país. Successives crisis que han tingut després del sexeni i finalment arriba la restauració. I ara ens plantarem el 1867, 20 anys més tard. El 1877, el 3 de març del 1877, un enginyer, en realitat mestre de cases, Joaquim Carrer Seidol, presentarà un projecte per construir, per importar, diguem-ne, podríem dir que el que pretén és importar una cosa que se'n deia el modelo de modelo suizo de industria de los extranjeros. En què consistia el modelo suizo de industria de los extranjeros? És a dir, el turisme. En què consistia això? Això consistia en que el senyor Joaquim Carrer Seidol, que era fill de Salvador Carrera, l'agrimensor que havia fet les explotacions del ferrocarril de Barcelona-Mataró, i que a més havia estat el responsable del projecte de Mataró a Arenys i havia treballat en les continuacions a Girona i posteriorment encara treballava en la continuació de la frontera. Pel fet que ell havia viatjat a Suïssa a conèixer aquest model, pel fet que ell era coneixedor de que, perquè estava participant, que molt aviat la connexió amb Europa estaria oberta, ell considerava que Montserrat no tenia res a envejar a la muntanya del Rin, que és allà on s'havia fet aquesta primera aplicació, que consistia en construir un ferrocarril de cremallera que pugés a dalt de la muntanya i després aquest model de negoci volia dir invertim a fer un tren, invertim a fer uns hotels, invertim a fer uns equipaments que després recuperarem multiplicat per molt el que invertim gràcies a tots els turistes que vindran. I això efectivament a Suïssa estava passant i aquest model s'està escampant molt ràpidament pel món perquè donava molts diners i es deia que funcionava. Doncs Carrera ho havia conegut, ell era perfectament coneixedor de que l'obertura de la línia a França era imminent, perquè estava treballant, i volia capitalitzar el negoci. Per tant, ell proposa, el 3 de març de 1867, un projecte en el qual sol·licita la concessió de dues línies de ferrocarrils, una que sortia de Monistrol, CTBB, a la Ferrocarril de Barcelona, una altra que sortia de Martorell, la línia de Tarragona, i s'enfilaven fins a la Monestir de Montserrat per sortir des d'allà, reculant, fer la volta per l'Esplanada de Sant Miquel i arribar al cim de Sant Jeroni. I pel camí d'allà a Sant Miquel, doncs ell ja hi havia dibuixat un hotel, una escola, un observatori astronòmic i un salets. Evidentment, això, quan va arribar la vida pública a Barcelona, va aixecar moltes ampolles, especialment entre els sectors carlins integristes,
que després de que l'Estat en 1966 acabava de promoure la Constitució que obria la llibertat de cultes, cosa que no podien empassar-se, ja només faltava que Montserrat es convertís en una atracció de fira. Per tant, va néixer un safarranxo, que va tenir resposta, evidentment, dels sectors progressistes, especialment dels republicans, que celebraven doncs, que la muntanya es vingués als suïssos, que es compressin els monjos, i que la muntanya, de ser un lloc de carcúnia, es convertís en un lloc radiador del progrés europeu, no? Que bona falta es feia, deia. Tota aquesta trifulca va portar a un segon safarranxo, no? Que va ser el monestir de Montserrat. La muntanya de Montserrat és molt curiosa en molts aspectes. La muntanya de Montserrat, mitja muntanya, pertany al bisbat de Vic, és a dir, el monestir pertany al bisbat de Vic, ara no, i la Santa Cova pertany al bisbat de Barcelona. Mm? Aleshores, la part on, que en aquell moment ocupaven els elevats muntades i quatre monjos, tot i que, evidentment, és una mica liós amb això dels bisbats, però el fet és que un grup d'eclesiàstics de Vic, Jaume Collell, Fèlix Cerdà Salvany, i potser aquest tercer el coneixerà molt més, Jacint Verdaguer, es van fer a la muntanya, van anar parlant amb l'abat muntades, i li van proposar de fer, d'inventar, el mil·lenari de Montserrat. No? No inventaven res. El que veien, el que havien vist, és que el catolicisme, la conseqüència d'aquests canvis que promovien els liberals, havia aconseguit treure 20.000 persones l'any anterior a Saragossa. Allò havia estat un èxit, escoltant, no? Portar 20.000 persones en 1880, un avall, això era cosa grossa, en aquests anys. Per tant, ells volien reproduir llocs, i ho van reproduir, se'n van sortir. I en aquest sortir-se va arrossegar també a la transformació d'aquest projecte. Perquè d'aquest projecte de convertir Montserrat a la Suïssa, quan va ser aprovat l'octubre de 1881, és a dir, es va estar 4 anys empantanegat amb drets, quan va ser aprovat, només es va aprovar una línia de ferrocarril que pugés. I a més a més, una pugés de Monistrol al monestir, i a més a més, pel camí, de les 1.400 hectàrees que l'Estat tenia a la muntanya, n'hi havia 1.440 al bisbat de Barcelona. I d'aquestes 440, les 44 del Barret, per aquelles coses que les vells s'han fet tan bé, van anar a parar 1887 a mans de l'abat de Montserrat. De les seves mans particulars, eh? Privada persona. Clar, aleshores, ja tenim un Montserrat religiós, això ja ens sona, no? Ha tornat a la religió de Montserrat, però quina religió ha tornat? Una religió catalana o una religió espanyola? I per dirimir aquest patrimoni, que es va tornar a encendre en l'església espanyola, especialment la catalana, van passar uns quants anys. I finalment, el ferrocarril, quan va ser inaugurat el 92, ja no servia als interessos del turisme, servia als interessos de l'església. I no serà fins pràcticament acabada la Primera Guerra Mundial que Montserrat començarà a funcionar com l'entenem avui. Com els que se'n van sortir a cooptar la simbologia o a construir la simbologia de la muntanya, la van fer tal com la coneixem avui. I jo crec que no hi ha cap de nosaltres que tingui cap dubte que Montserrat ha estat catalana des de fa mil anys. I en realitat català no serà només té 100 anys. El 1892, el dia que es va inaugurar la cremallera, evidentment no se celebrava la inauguració de cremallera, se celebraven els actes del quart centenari del descobriment d'Amèrica. I Montserrat va acollir a Catalunya les celebracions de l'integrisme catòlic. Però és que el tren estava pujant i el bisbe de Barcelona i el bar d'Ars encara es barallaven per quina llengua havien de fer servir davant dels centres. Per tant, això que ara ens sembla que és una cosa que no és cap construcció, perquè a Montserrat ha estat sempre catalana, no saps? A més, no tinc cap dubte. Bé, doncs és una construcció que va costar d'alumbrar, no? I que no es consolidarà aquest Montserrat català fins a la variant de Mercè, especialment de 1912 anant endavant, i especialment acabar el primer.
Doncs, aquest exemple de Montserrat, doncs jo m'he volgut portar, sobretot per el que us he dit fa una estona, no? Perquè les commemoracions, les tradicions, encara que siguin d'antany, són importants, els necessitem. Per tant, parlar de la construcció, parlar de la invenció de Miquel Diada, no vol dir, literalment, això és una invenció llançant de les escombraries. Però hem de saber què és una invenció. Ja anem parlant de com va això. I ara veureu que aquell 1857 és una cosa important. Bé, ja us havia comentat, i us havia demanat que, si podíeu, recordéssim aquesta data del 1857. I us havia parlat de la Fundació de la Junta de Restauració Artística de Montserrat. Ah, aquí tenim una foto. Aquí ho deixarem algú, Aquest senyor que hi ha aquí, perquè ara en parlarem bastant, perquè és un personatge més important que el seu pare. Aquest senyor és Miquel Diada Prats. Aquest és Manuel Giver Sans, Josep Romeu Vilardebó, i aquest senyor, d'aquí baix, aquest senyor és un senyor molt curiós, és Victorià Amer. Victorià Amer els sobreviurà a tots. Ell és el secretari, ell és l'advocat mallorquí, poeta de la Renaixença, ell i la seva dona, el Francesc Manuel és el primer poeta en català. I aquesta foto és de 1861, representa la fusió de les dues companyies, Josep Romeu, de la companyia de Granollers, Manuel Giver, de la companyia de Mataronells, i Victorià Amer, que aguantarà el càrrec de secretari fins al 1899 amb la fusió de TVF i TVZA. Per tant, aquest senyor va portar la memòria de la companyia al cap com a secretari del Consell d'Administració durant molts i molts i molts anys. Bé, tornem a 1857, tornem a la Junta de Restauració Artística de Montserrat, perquè ara explicarem com funciona aquesta junta i què relacionem amb el nostre senyor Guià. Com us deia, ja tenim a Víctor Balaguer. Tenim a Víctor Balaguer, que és el promotor, l'impulsor de l'idea artística que hi ha al darrere. Tenim la Junta de Restauració Artística del Montserrat, amb Víctor Balaguer com a principal instigador, i tenim un fet també paral·lel, que és que Víctor Balaguer és l'autor de la guia Cicerone del ferrocarril de Barcelona-Reig. I Víctor Balaguer és el primer que relacionarà Miquel Diada Bunyol farà el promotor de la companyia. No? Víctor Balaguer escriu en aquesta guia, que aquestes guies d'altra part eren un recurs fàcil per fer diners, aquells que escrivien a Barcelona les farà Víctor Balaguer, les farà l'Antoni Bofrull, en dos sentits molt diferents, perquè hi ha dues mirades per la història molt diferents, però en aquest cas a nosaltres ens interessa Víctor Balaguer perquè parla. Diu, nadie puede disputar el ferrocarril de este valor y ha de haber sido el primero que se instituyó, no ya en Barcelona, sino en España. Como nadie puede disputar al punto supercomerciante de Miquel Diada, el lauro de haber sido el primero que enriquecer quiso a su patria con esta vía férrea. A don Miquel Diada es a quien debe Barcelona haber sido la que tomó en España la iniciativa estableciendo uno de los adelantos que más caracterizan el día a un pueblo civilizado. La pregunta es, ¿por qué vale esto? Naturalment, podríem pensar que l'Alegué sortit al carrer, ha preguntat, i algú li ha dit que, oh, sí, el senyor Miquel Diada, també. Però, clar, ens trobem que, amb una sèrie de casualitats que ens acaben demostrant que Miquel Diada, que Víctor Balaguer tenia alguns motius. Aquesta Junta de Restauració Artística, del Montserrat, evidentment, com a Junta de Restauració Artística, si pretenia fer alguna acció, necessitava diners. I, evidentment, va recollir diners. I va obrir una subscripció. Aquesta subscripció la va encarcelar a Inés de Barcelona, com a primera impositora. La va seguir els grups de Montpensier. Després trobem mitja dotzena de diputats catalans. Però, quan agafem els números,
de la subscripció i els assumem, trobem que la principal, el principal cap impositor econòmic d'aquesta junta és la família Villar. És la família Villar. Miquel Villarras, a més, era en aquest temps el primer tinent d'alcalde de la ciutat de Barcelona. I Víctor Balaguer era el cronista de la ciutat de Barcelona. Per tant, era el seu jefe. I Miquel Villarras, a més, era el tresorer d'aquesta junta. Per tant, era el que havia de concedir les complicitats necessàries perquè els diners vinguessin cap a aquesta junta, el projecte de Víctor Balaguer. Per tant, Víctor Balaguer era informe. I fa un favor se paga. I per què ha de pagar el favor? Perquè, evidentment, en un país que està construint les seves pròpies tradicions, que està inventant les seves pròpies tradicions, Miquel Villarras necessita una tradició. Miquel, la família Villarras ha aconseguit una posició, són uns anys en què el sector liberal conservador del qual ells militen, han aconseguit una posició preeminent a la ciutat, la governen, i bueno, com a família que té una posició i que a més està en els primers llocs del municipi, del govern municipal, doncs vol dir una tradició. Però clar, el 1857 no és 1843 ni 1844, quan el senyor Villar de Bunyol arriba a Barcelona i defensa tan tranquil, perquè la ciutat ja li comprava, tant el tràfic com la violència d'esclaus. El 1850 les coses han canviat bastant, principalment perquè el papa de Roma ha condemnat el trànsit del tràfic d'esclaus. No? Per tant, buscar-se una tradició familiar a Cuba no interessa. I el que interessa és amagar el sotge. Aleshores, Balaguer, que és una persona d'una capacitat inventiva extraordinària, una persona del qual a Catalunya li deu molt, té aquesta... És veritat, tindrem moltes de les nostres construccions col·lectives procedeixen de la seva exuberant creativitat, doncs és capaç d'enfilar aquesta atribució que, evidentment, el que fa és allò que està pendent, que hem presentat un moment que no, el David Lovent, el Deuen, proposa com a recepta de l'evolució de les tradicions, i s'agafa el passat, es treu allò que m'interessa i ho porto cap endavant. No és evident que els germans Villar, la casa Villar, té importància en la companyia del ferrocarril, no? Però en lloc s'ha de dir que Miquel Villar fos l'únic promotor. Això no s'ha de dir mai, no? I això ho diu Víctor Balaguer per pagar aquest favor. I queda escrit, cosa molt important, eh? Una cosa és que Víctor Balaguer, que evidentment és el que a l'estació d'Arenys, perquè hi havia de ser, pel seu càrrec, que turista de Barcelona havia d'acompanyar els edils municipals en els esdeveniments que assistien. I Miquel Villarras va amb la condició d'accionista de la companyia, del Consell d'Administració, i amb la seva condició de tenir local de la Junta de Barcelona. Tant Víctor Balaguer està allà, i tot va ser la producció del discurs, que després, que ja, evidentment, ja estava imprès en aquest quadrant. El que passa és que, clar, estem parlant de fons polítics i quan la política doncs, és canviant. Aleshores, doncs, dos anys més tard, el 59 a Tordera, el 62 a Girona, el 78 a Portbou, fins i tot el 77, el 75, si no recordo malament, la primera exposició d'indústries catalanes es farà a la Universitat de Recinta, a la Universitat de l'Urgell, a la Universitat de Barcelona, en el qual s'havia situat la locomotora Mataró damunt d'un pedestal, en els discursos jo no hi sabia trobar cap referència a Miquel Villada. I és lògic, perquè el color polític de la ciutat està canviant i la força política que tenia aquest grup desapareix. Per tant, com a bona menció de la tradició, quan el grup de la promou surt d'escena, la tradició s'esborra. No? Com a colofó, de fet, Miquel Villar de Prats pagarà la làpida del seu pare i posarà promotors del ferrocarril. I quan morirà Miquel Villar de Prats, els diaris el confrontaran amb el seu pare. Diran que Miquel Villar de Prats va ser un dels promotors de la primera línia del ferrocarril. Per tant, havien passat 40 anys i llavors no se'n recordava.
Haurem d'esperar el 1898 per tornar a trobar el seu signe. I el trobarem de la ploma de Josep Roca Roca, un republicà. Curiosament un republicà, perquè un personatge que havia estat construït a l'ombra dels interessos del grup liberal conservador, un cop aquests interessos han desaparegut, hem de pensar que a finals dels anys 60, Víctor Balaguer serà cridat per posar el nom de l'Eixample de Barcelona. I no posarà cap carrer que estigui Miquel Llar de Bunyol. Per tant, per què? Perquè aleshores els que li pagaven el sou eren un altre color polític. Per tant, havia de satisfer el color polític que li paga. Aleshores, ens trobem el 1898, que és una data d'aquelles que era delicada. Vull dir, a Cuba estem en ple escenari de la guerra dels Estats Units, Espanya dels Estats Units, la independència de Cuba, Filipines, i al senyor Josep Roca Roca se li ha hagut treure el Sant Cristo de Miquel Villar. No? I, clar, en un context com aquell, pensava que és una celebració grossa amb el ferrocarril. Però el senyor Josep Roca, que el bon republicà considera el progrés un element gairebé de regeneració social, i creu fermament que en la funció didàctica, no?, del parlar dels líders d'aquest desenvolupament, de fet, el que coneixem de Carrer Serol, una part, evidentment, el que coneixem de Carrer Serol, coneixem des de Josep Roca Roca. Josep Roca Roca també havia, diguem-ne, donat molta empenta al nom de l'Eduard Maristany Gibert, quan havia conclòs les obres de l'Ajuntament de l'Argentera, i recupera la imatge, o recupera la figura de Miquel Villar. I a diferència dels interessos que havia tingut Víctor Balaguer l'any 57, que en aquell moment li deien el sutge mare de la bastona, Josep Roca Roca sí que fa servir l'experiència cubana de Miquel Villar. No? Llavors ens hem de preguntar per què. Per què Josep Roca té interès té aquesta iniciativa de recuperar l'experiència cubana de Villada? Doncs precisament perquè els republicans s'havien oposat a aquestes polítiques autocràtiques dels capitans generals Cuba. De fet, durant el sexenni havien intentat posar una mica d'ordre i els capitans generals allà havien fet el que els havien demanat. I després de la restauració havien intentat fent manifestacions sempre contràries a la política de Maduro que havien fet els governs del tot dinàstic. Per tant, és una ara diada en mans d'un republicà, és una arma ben simple. El que ens està dient aquí ens està dient dues coses, i dues coses importants. D'una banda ens està dient, fixeu-vos, vosaltres conservadors, vosaltres militars, que vol tractar el líder de Cuba. Un illa que va ser capaç de fecundar un mariner en sentitut, bla, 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 transformat en un home de negocis que va venir i ens va portar el progrés pel ferrocarril. No vau escoltar la illa i ara la perdem. I fixeu-vos que l'illa ens va portar el progrés com ara no escoltes Catalunya, que és el lloc on el progrés va tenir lloc, es va desenvolupar, quan el que volem és portar la regeneració a Espanya. Evidentment, és un brindis al sol, és un exercici retòric de Josep Roca, que no tindrà cap repercussió. Però necessitem conèixer, com necessitem conèixer la construcció de Montserrat per entendre el que passarà en 1912, que és aquest viatge contra els Sants. Aquest viatge contra els Sants ja va ser explicat a la revista Fulls de la ciutat de Sant Andreu, un article, ens va conèixer aquesta gairebé com una cosa tòpica. Fixa't que de cop i volta els republicans de Mataró posen diari contra la festa de les Santes, no? I ells, bueno, l'article doncs descriu, amb aquesta fotografia que fan el mateix article, no? Aquest acte que es fa davant de la casa de Mataró, uns familiars i tal, però bueno, això no té gaire desenvolupament. Però què significava? Significava doncs, que les Santes, que són una construcció també, d'una tradició, com aquella de Montserrat, com la que ha vingut
Saragossa, aquestes tradicions que consoleix el catolicisme, treure masses catòliques al carrer per demostrar el liberalisme que encara té força, no? Doncs el liberalisme es defensa, els progressistes volen construir ells mateixos les seves pròpies tradicions, i a Mataró, es veu un dia que algú s'ha hagut de mica oblidat del senyor això, no? Com a element que havia portat el progrés al país. Com bé explica aquest article, la tradició d'enfrontar a Mollà de les Santes no dirà més endavant, però una repercussió que sí que és molt important. I és que d'aquí ens sortirà que aquesta imatge de Vianda es traslladarà a Barcelona i s'integrarà en la galeria de catalans il·lustres de l'Ajuntament de Barcelona. I ho farà d'una manera extremament peculiar. Perquè ell serà presentat per un diputat, Carles Fortuny Miralles, el meu d'Esponellà, de la Lliga Regionalista, del sector més conservador de la Lliga Regionalista. Però no només és que Carles Fortuny Miralles sigui conservador, sinó que defensarà ja un text que va escrit Manuel Banyavents, que era republicà. Aleshores, clar, quina contradicció. Hem vist que primer Miquel Viada és utilitzat pels interessos, podríem dir, del grup polític liberal conservador, que és recuperat per uns republicans. Ja resulta que uns i altres no la van presentar-lo, figurativament, no, per presentar-lo a la galeria de catalans i de l'Ajuntament de Barcelona. No? Podríem entrar en el titirambre del text, no? Perquè ja ens el fa, ja no només el tema de l'aventura americana, també tota l'aventura europea, no sé com se la treu, però és igual, això fa cosmopolita. De fet, això no deixa de fer-ho més bon català. No? Aleshores, el que ens està indicant aquesta mena de comunió entre dretes i esquerres per presentar Viada a la Galeria de Catalans Il·lustres és que ja aquell temps ha situat, o pretén situar, el personatge construït de Miquel Viada en l'elenc d'aquells catalans especials, il·lustres, destacats, que han de servir per construir l'imaginari de la superioritat moral catalana. Una superioritat moral catalana que forma part d'un ideari polític que s'està desenvolupant en aquell moment, del qual doncs, hi ha un llibre excel·lent de l'Enric Serrall de Cal, de l'imperialisme català, que tira endavant doncs, l'Enric Prat de la Riba, Cambó, Eugeni d'Ors. Per tant, novament, doncs, Miquel Viada en mans d'uns interessos que propulsen la seva imatge per introduir-la en l'imaginari del poble de Catalunya. No relacionat, evidentment, amb el ferrocarril i amb el progrés, que són, especialment el progrés, que són els atributs amb els quals ens volem batir, no? Ens volem quedar bé. Clar, ja tenim aquest escenari, però vindran uns anys, això està en 1915, i ràpidament vindran uns anys en què parlar del ferrocarril, diguem-ne que no seria una cosa que ni polítics ni els ciutadans de dalt tinguessin ganes de parlar, perquè no entra realment en una crisi profunda, una crisi econòmica i de servei. El ferrocarril, finals dels anys 20, finals dels anys 30, estarà gravant el dèficit públic, el 30% del dèficit públic espanyol acreditarà sobre el deute ferroviari, les tensions insostenibles, aquestes companyies privades, també aquell experiment que havia causat Feliu Monlau, no?, al llarg dels anys, aquestes companyies estan com a iniciativa empresarial a la família. Vindrà la Guerra Civil, el 41 arribarà la nacionalització formal del ferrocarril, tot i que ja hi havia una nacionalització durant la Guerra Civil, però amb la banda republicana, però no tindrà efectes, i serà doncs, el govern franquista que tirarà endavant aquesta nacionalització. Per tant, s'acaba l'etapa d'empresa privada, s'acaba l'etapa d'aquell experiment que havia proposat el 1840 i s'inicia una nova època. I amb aquesta nova època coincideix que s'aproxima una data que es considerarà clau, que és el centenari del primer ferrocarril. Clar, el 1846, aquesta data havia estat el 1848, perquè havia fet el 8 d'octubre, i el 1846 se'n comença.
Aleshores, aquí hi ha un fet, no sé si hem de dir curiós, poc sabria, no sé, no sabria dir com ho hem d'interpretar, però Mataró fa una aposta clara per situar Miquel Viada en el centre del blat commemoratiu dels esdeveniments. Però Madrid em fa mal, i em fa realment diferent, no té res a veure. Suposo que si portéssim ara en un llenguatge molt actual, podríem dir Mataró, on t'has perdut, no? O que no has entès. Però el fet és que Madrid té una idea completament diferent del que ha de ser aquesta commemoració. I, evidentment, Madrid té el pes del govern. Quan parlo Madrid, vull dir el govern franquista. Aleshores, el govern franquista, a través del Ministeri de Obres Públiques, a partir de 1946, es posarà a treballar en una commemoració i treballar en tres línies molt clares. Una, sorprendre la gent o cridar l'atenció del públic en uns desenvolupaments tècnics. Som conscients, i així ho expressa literalment en les memòries, que la ciutadania té el cap de baix, va passant uns anys molt difícils, i cal fer una obra, s'arribi on s'arribi i com es pugui que aixegui l'obra. Per tant, de resultes que el primer pla de modernització, el 1944, pressuposava l'electrificació de l'anat d'accés dels dies del ferrocarril, escriure és fàcil, no? Doncs totes les accions s'haurien de conduir cap al futur, cap a aquest futur esplendorós d'una empresa pública. En el fons, el que volia demostrar el franquisme era allò que ell podia fer per Espanya a través de les empreses públiques, de la qual la Renfe n'era nascuda. En segon lloc, vam pensar a organitzar uns actes. Uns actes on aquest ideari, on aquesta plasmació pràctica que tindria lloc amb l'electrificació del Barcelona Mataró i aquests túnels de Madrid, la gent de la ciutadania s'hi podria barrejar. No? I per això fan una gran exposició als docs del Port de Barcelona, a la qual contraposen el passat i el futur amb una via de present. No? Això portarà a que exposin unes locomotores antigues a la reconstrucció d'una rèplica de la Mataró, perquè la gent pugui apreciar el salt tecnològic i especialment el que ens espera. No? Però el que ens espera, com que ja ho teníem, faran les maquetes. I es posaran les maquetes. Però la idea està clara. Parlem de futur. I finalment hi ha una tercera derivada que és l'edició d'una magna obra escrita, recordem, Balaguer, Víctor Balaguer, escrit a Mànec, i aquell quadernet de l'itinerari de Barcelona Arenys ha quedat, ha perdocat, segur que molts el teniu a casa, amb aquella reproducció que va fer la Caixa Laietana als anys 70. Doncs, coneixedors, tots ho som, de la importància de la paraula escrita, doncs decidiran fer una màquina obra en quatre volums. Aquesta obra en quatre volums, què hi podríem, què es preveríem trobar? Una història del ferrocarril? No, no hi ha cap història. Hi ha tres punts en els quals els enginyers industrials, enginyers civils, expliquen tot allò que una empresa pública de ferrocarrils podrà aportar al progrés de l'Estat. Algunes de les aportacions són certament curioses. Per exemple, hi ha un article molt llarg de l'enginyer Guinaga Keller que volia sembrar tot Espanya de drets de muntanya. Totes les serralades espanyoles tenen drets de muntanya. Tampoc podem oblidar que Guinaga Keller, que en aquell moment la secretària de Transports, havia estat l'enginyer que havia projectat el ferrocarril elèctric del Pla de Ramon, el 1923, i era principal promotor de l'empresa. Però, deixem de banda aquests tres volums i m'agradaria centrar en el quart, perquè aquí, doncs, magníficament, l'administració va seguir-lo als intel·lectuals del règim, podríem dir, no? Els escriptors, els coneguts d'aquell moment que escrivien des del dins del país. Entre els quals hi ha Eugeni d'Ors, que no ho sabeu, hi ha d'haver de dir. De què parlen aquests escriptors? Parlen del paisatge. Només parlen del paisatge. No? I hi ha aquí una qüestió que fa rellevant que parlen del paisatge, que és que la revista Destino, que és la publicació periòdica o setmanal més important que hi ha hagut a Catalunya
durant el franquisme, una mirada a la finestra catalana al món, tot i que s'escrivia en castellà. En el número que traurà l'octubre commemoratiu, també parlarà del paisatge. No parlarà de l'història del tren, no parlarà ni del diari. És... Fins i tot és que aquesta obra que farà el Ministeri de les Públiques, la Rivera, el director de la Renfe, citarà Miquel Viada, el cita només en una línia. Diu, muy queridos sus compatricios, res més. Eh? Aleshores, clar, per què parla només del paisatge? Per què no els interessa la història? Perquè, com ja havia fet 100 anys abans Víctor Balaguer, s'ha instal·lat la idea del paisatge, és un aglutinador dels sentiments nacionals. I que el paisatge, des del tren, havia de funcionar com un dissolvent de les diferències que havien portat Espanya a trencar-se els anys. Per tant, el discurs del paisatge prendrà protagonisme, o prendrà tot el protagonisme, en les produccions d'aquesta celebració. No? I això és important perquè, clar, això deixa completament descol·locat Mataró. No? Mataró ha encarregat a Jaume Castellbitó d'una història que faci una biografia de Miquel Viada, una biografia molt, molt competent. Jaume Castellbitó era un bon historiador, remena l'arxiu, troba el codicil testamentari, reprodueix alguns fragments. No, això no agradarà en res. I finalment vindrà aquesta provocació, aquesta acció que podríem dir ignominiosa de la Fàbrica Nacional de Madrid Timbre, que estamparà encunyant una moneda amb la cara d'aquesta Salamanca, que és aquesta que reconeixo aquí, sobre la cara de Miquel Viada. I per què? Perquè el marquès de Salamanca, tot i que no va fer el primer ferrocarril, sí fa el primer ferrocarril, que respon a les lògiques de l'Estat Liberal. Sí fa el primer ferrocarril, que recordem que Felip Mouau que ens havia dit fem aquest ferrocarril de prova per veure si funciona, aquest ferrocarril de la costa, va ser que la prova ha durat 175 anys, no l'ha tret de la costa encara, Fem aquesta prova i quan el poder polític digui com s'han de fer els ferrocarrils, és a dir, faci una llei, estableixi els acords necessaris per saber cap on han d'anar, els diners necessaris per saber com s'han de finançar, llavors ja anirem endavant, que és el que faran els gent. No? I l'equivalent és amb aquesta Salamanca que arribarà abans que els gent. Doncs, i a més el règim franquista li farà una pel·lícula. La pel·lícula amb aquesta Salamanca no hi ha cap pel·lícula. I si busqueu, sí que és veritat que a YouTube hi ha moltes imatges que semblen voler-nos dir que i el Nodo va ensenyar el tren de Mataró, però si mireu a fer un tren nacional, veureu que el Nodo no va treure les imatges de Mataró. Per tant, què és el que ha passat aquí? Què és el que va passar? Que el 1948 definitivament marcarà els límits o posarà una barrera a les possibilitats de Miquel Viada de capitalitzar el fet commemoratiu al voltant del ferrocarril espanyol. Senzillament, per allò que havia passat 20 anys abans, que havia estat posat en el star system de les figures que representaven la superioritat moral catalana. I evidentment això el franquisme no està disposat. Perquè perquè una tradició funcioni, perquè la invenció funcioni, perquè la commemoració tingui èxit, ha d'haver tot un grup que la compri. I si hi ha una commemoració com el ferrocarril que es vol celebrar en un lloc i en un altre, si tot el grup no compra el blat sencer, la commemoració no funciona. Per tant, el 48 ens ha posat aquest llibre. Mataró pot festejar Viada i el ferrocarril, Mataró pot fer, però no aconseguirà mai Espanya fàcil. Com a mínim, és el que es desprèn de les impressions d'aquest estudi que us he presentat, i això ja acabaria, i si teniu dubtes, si voleu compartir o no sé, si voleu parlar-ne, per mi, endavant. Si voleu posar més doncs aquella imatge, jo ho he cantat, Hi ha en Patxó, hi ha en Sirvent, en Patxó de Sant Feliu, també. Thank you.
Jo el que sí que comentava la imatge aquella és que aquesta foto és un retall. Sí, jo... Té una sèrie, n'hi ha més. Ah, bueno, pot haver-hi més. Jo he vist la foto sencera d'això. I és una foto que, com a composició, és un desastre. Com a espanya que la retallessin. Perquè el que es veu és tota l'estació del ferrocarril de Girona. És que hi ha una sèrie. De Granollers. Està a Madrid, les fotografies. Hi ha una sèrie. I també és interessant veure la construcció, perquè evidentment hi ha un moment en què es tria una de les imatges. No sabem si hi ha en aquell moment o posteriorment, però hi ha una sèrie. I estan tots disposats d'altres maneres, amb altres enfocaments, per tant es fan... El mateix escenari? Sí, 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 sí. Hi ha com mitja dotzena de fotos. I es conserven totes? Sí, sí, estan totes. Estan totes. On dius que es conserven? Estan a l'Arxiu Nacional, a l'Arxiu Nacional Ferroviari, a Madrid. Però de l'Inca? Sí. El curiós d'aquesta és això, que la foto original es veu tota l'estació i el grup és un grupet petit que quan el destaca el que s'ha publicat i s'ha fet famós és el retall. Ja costava més, perquè no hem fet tantes imatges, tampoc no era fàcil, no? Vull dir que havia passat molt el matí per fer aquella mitja dotzena de foto. I una cosa curiosa, lligant amb l'últim que has dit, és que dins del muntatge aquest del centenari del ferrocarril es va fer el tren del centenari. Que tothom sobreentén que el tren és una reproducció del primer tren que va circular a Barcelona a Mataró. El motor és veritat. Els cotxes és totalment fals. És a dir, sí. I jo suposo, no tinc cap prova, però suposo que lliga amb el que dius tu, que els cotxes, el model que van agafar són els cotxes del Madrid d'Aranjuez. Podria ser. Perquè del Barcelona Mataró segur que no són. És a dir, els cotxes aquests de colorets no van circular mai pel Barcelona Mataró, ni el primer dia ni l'últim. Hi ha una cosa que també és curiosa, que és que es van imprimir cartells també commemoratius. Hi ha un cartell de Josep Morell. Josep Morell era un cartellista molt bon, que és aquest posat aquí. I fixeu-vos que aquest cartell, que evidentment com a cartell commemoratiu s'ha de fer abans, fixeu-vos que els detalls, jo crec, considero que està reproduint uns detalls bastant encertats, que la locomotora de rèplica no reproduirà, perquè la part dels cilindres, la unió dels cilindres amb la caldera és diferent. No m'hi havia vist. Per tant, m'agradaria saber en què Morell havia fet cartells per FMGP, cartells de Montserrat, cartells de Múria, sí. No? Que havia treballat per la Federació de Turisme de Catalunya, per la Generalitat, vull dir que el senyor es va reconvertir, va aconseguir seguir treballant, afortunadament, aquí a Vicegran, però fa un cartell d'una fidelitat bastant interessant. D'on devia treure la imatge? Això seria... No m'havia fixat en el cartell, és cert que els cotxes tenen pinta de no ser els de Colorenes. És a dir, que ja me la miraré bé, la reproducció del cartell, a veure si trobo alguna cosa. Però el que està clar és que en el tren del centenari els cotxes no són del Barcelona Mataró, això és seguríssim. No sé, crec que aquí, no sé si hi ha algú més que... Sí. No, jo soc Javier Oriola, historiador del tren de Mataró. I bé, m'ha agradat molt la seva explicació, tot i que podríem estar parlant d'algunes coses. Potser més endavant algun dia m'agradaria poder tenir una xerrada amb vostè. Quan no vulguis. En pla, en pla, en pla. No, en pla, és de vostè, si us plau, jo sóc. No, ja. No, no sé si s'ha acabat, però... Avui no, no, avui. No, s'ha de ràpid. No, això m'agradaria que algun dia quan pugui parlar d'alguns detalls. L'explicació m'ha agradat, i està bé, però algunes coses tindrien que puntualitzar. I, no, la pregunta, per resumir, llavors continuem amb el fre de fulgar o no? Que ara ens fem una fre de fulgar. Jo crec que existim diferents moments que les tradicions són importants, les convencions tenen una potència extraordinària. I nosaltres hem de posar present per això. Encara que és evident i que tots els historiadors, i que tampoc cal remenar gaire per veure que Montserrat és un invent de fa sentit, perquè té molta expressió d'una construcció simbòlica-política que té prou feina de 120 anys, doncs cap d'uns ha de sortir aquí pensant que Montserrat és això. No tots seguirem pensant que Montserrat és la guardiola de les essències patriòtiques. Jo crec que
No sé si a la conferència, almenys no volia posar en qüestió dades, sinó volia fer un passeig per la construcció del personatge, no? I perquè la construcció és evident que existeix i que circula per diverses mans i en personatges, jo crec que el fet de la traducció de Víctor Balaguer com a primer factòtum, no? El primer que posa sobre el paper Miquel Vigada és important, és important. Víctor Balaguer és un personatge molt important. Víctor Balaguer jo crec que fins i tot podríem arribar a fer una caricatura, però la majoria de les disputes polítiques que hi ha al Parlament encara es fonamenten en criteris que va establir Víctor Balaguer fa 150 anys. No? Per tant, que Víctor Balaguer sí, podem relacionar Víctor Balaguer amb Miquel Vigada Prats, que Miquel Vigada Prats tingui la importància que té en el marc de la casa comercial que tenia a Barcelona, que operava amb tantes altres cases comercials i molts altres membres del Consell d'Administració que entren i surten del Consell d'Administració en funció dels interessos que tinguessin en aquell moment i tots operaven de la mateixa manera, jo crec que és important. És important resituar el projecte en el marc de la secció del ferrocarril, vincular-lo a l'ideari de Felip Bilbao, que és un personatge molt important. I després, evidentment, que es pot aprofundir en tot el que calgui, no? El que passa és que sí que és veritat que podem aprofundir els detalls, i és important conèixer-los. Però el comportament d'aquests personatges és un comportament comú a la seva classe social, al seu grup, i està molt ben conegut. I en el seu temps. Clar. Interpret. No m'ha contestat. Tu no m'he de precisió. És el fet històric amb el fet que la meva opinió és que és un acte que fereix a unes sensibilitats. O sigui, no agrada a tothom. Quina? Tractar la feina floral, que és la culminació de la celebració que fem cada any enviada. Aquí Mataró ho fem? Ah, sí? No, no ho sé, no ho conec jo. Explicar-ho, no ho conec. La culminació. Sí, ho fem, doncs, no m'ho esperava, no m'ho sorprèn. Molts anys, la brigada municipal té que anar a deixar les pintades. De quin signe? Què? De quin signe són les pintades? Bueno, de Quimero, de no sé què, tot això. Ah, però això és un... Clar, això també és un presentisme com un altre. Ell ho era, per exemple, l'Eduard Maristany Givert, tots el coneixeu, suposo, perquè veig que ja són uns quants que esteu ficats amb això del tren. L'Eduard Maristany Givert sempre passa per ser el net de Manuel Givert. Home, clar, perquè va travi, Carlos Maristany era un negrero de primera categoria. Clar, és que tot va així. Clar, és que aquí no ho era. Clar, aquest temps el que passa és que, evidentment, també ho has d'enfrontar al present. És més una cosa respecte a la història, i una altra cosa és fer una ofrena floral. Clar, això forma part de que hi ha una colla de verdes. Però pintades no, però tampoc ni treure els monuments com va fer la Colau de Barcelona, amb el Pizlópez, tot això. Si no hem de derribar les estàtues, però tampoc hem de magnificar aquests personatges dels accidents on viuen. Exactament. Però és que això forma part del procés que tu mateix estàs fent. Si estem en un moment de reconstrucció de les tradicions. I creiem un aspecte del senyor Vigada, que és un aspecte del senyor Vigada, per posar-lo com a arquetip d'esclavista, no? I segurament... És evident que el teu grup, permet que ho digui així, no? El teu grup és minoritari. Si fos un majoritari, els altres no s'ho. Les coses es van arreglar. Mires el diari avui mateix que passa amb el president del govern i altra gent. Avui sentia per la ràdio que deia que el jove que era la de València va dir en un moment determinat que van a con nosotros i ens aniran enganxant d'un embull. Si és veritat, si no, i el marketing del que dius tu és així. I el que a vegades sorprèn és que tu, perdona que et digui de tu, jo em vaig llegir tot l'article aquest que vas publicar i tal, i hi ha una sèrie de coses que dius, això no ho sabia. Per què? Pel que sigui, allò no tenia importància o no s'ha lligat. Tu ara quan expliques això, i qui havia de tota aquesta junta, i qui fotia calés i qui fotia el que sigui, i favors com a favors se paguen, sembla que deu ser una cosa molt...
Sí, no, això... Molt habitual. Sí, sí. Ara, el marquès de Salamanca aquí, a part de que ve del ministre i corrupte tot de tot el que vulguis, que la meitat... Home, que se salen, saps? Salamanca. Personatge ja prou estudiat, no? Salamanca era la madre de la reina Isabel II. És a dir, els negocis en Salamanca no eren només en Salamanca. No. Eren de la reina Isabel II, que ja sabem com va tenir que sortir corrents amb la Gloriosa. No parlem de l'escenari, eh? El problema és que la Suïssa també tenia la mà ficada a les fosteres, no? Fem una altra pregunta. I la fotografia aquella, que és un icon del ferrocarril... La dels estats de l'orquestra, de l'orquestra. Hem estat treballant-la molt per averiguar els personatges. Sí. Com arribes a la conclusió? Perquè no coincidim. Amb el Maró Givert sí, amb el barret de copa, però els altres no coincidim. No? Per mi, i segons el que hem parlat... Segons aquí m'has de poc, eh? Bueno, el motor està clar. És la Vilassar o la Vilassar? No ho sé. Aquest sí que és Josep Romà Vilassar, segur. Aquest és victorial. Aquest és Josep Romà Vilassar, segur que és el de l'esquerra. Més de l'esquerra. El de dalt. Molt llevat. Aquest és el Manuel Giver. Sí. Aquest és el Josep Romeu Milardemó, que és el pare del Baró de Viver. Com se sap? Home, perquè hi ha retrats. Què? Primer perquè era el president de l'altra companyia. La foto ens mostra de preeminència. El que mana estarà a dalt. Els que manen estaran a dalt. I l'altre cavall. Vull dir que això sempre passa. Sí. Aleshores, hem d'entendre que els que tant deu haver de la companyia, si aquesta fotografia és la que ha perdurat i la que hem pres com a canònica, és perquè està representant efectivament el que aquests volien que es representés. Per tant, els que estan al damunt de la bancada de la locomotora són els que tallen el bacallà. Manuel Givert, Josep Romeu Milardemó, president de la companyia de Granollers, president de la companyia de Mataró Arcans. Senzillament... Aquest Josep Romeu no té cap càrrec a la companyia... Però si això està significant la funció de la companyia. Sí. I Josep Romeu Milardemó després sortirà, tindrà els altres interessos. Però ell és Josep Romeu Milardemó. Després, crec que... Aquest pensava que era en Patxot. En Patxot de Sant Feliu. Que serà... Crec que és tiet del conegut Mecenes. Però per nosaltres aquest que dius que és el... Josep Romeu, per nosaltres era el carrer de Seguol. No, sí, però tens retrats de carrer de Seguol? Sí, també tinc fotos, sí. En carrer, però, hòsties, no. És el que fa el projecte fins a ells. En carrer de Seguol és un manat d'aquests temps, no el posaríem mai a la casa, és un manat. És un manat, ells li paguen els estudis. O sigui, és un plebeu per ells. Per dir-ho d'alguna manera, seria molt raro. És una societat molt classista, eh? Aquesta foto ens està representant al Consell d'Administració. A l'esquerra, el White, el director dels tallers. Dels tallers, no? No ho crec, no. Com està? No, és el locomotor, com diem, és meu el locomotor, és el jefe del locomotor. No, està allà que poso cabells. No ho sé, podem fer moltes interpretacions. Evidentment, la fotografia està oberta, però hem d'entendre també com es fa la fotografia. Miquel Vidal Prats és aquest. Podríem tenir dubtes sobre si és aquest, però ho deixes ser... Estan dient que és el de l'esquerra, de baix. No, aquest és el segon més en Sicars. No, de baix, més amunt, més amunt. Aquest? Esquerra, esquerra. Esquerra de l'Ebre. Aquest? Aquest pot no, aquest és un poc de canyes. Hi ha una anècdota, això ja no sabem si és veritat o no, però en aquesta junta hi ha un senyor que es deia Sicars Té de Girona i molt poc temps abans, molt poques setmanes abans de fer la fotografia, una torrentada a sota de Sant Feliu, a Pellegans. Aquest vivia amb la família, tenia 7 fills, i vivia en una casa que feia una volta sobre els Pellegans. I va fer una torrentada, es va obstruir, va rebentar i es va endur a casa amb la dona i 6 dels fills.
I això sí que és especulació meva, sempre m'he imaginat que aquest és el fill que li queda i que li estan fent el condol. Però això ja només és especulació meva, eh? No m'ho pregueu seriós, no m'ho pregueu seriós. Aquest sí que és segur que és en Patxot, i bé, de totes maneres, i en Victorià Vera, que és indiscutible, en Givert també. Bé, la fotografia de representació, vull dir, en aquests anys ja hi ha una tradició fotogràfica relacionada amb el ferrocarril, amb José Espreafico, Charles Clifford, i les fotografies repeteixen un patró, no? El ferrocarril té molta importància, i no es puja al ferrocarril per fer-se una foto qualsevol. És com qui surt muntat en un cavall no és un qualsevol, els qualsevols van a peu, i sobretot les dones al darrere, no? La fotografia ens està parlant també d'aquest moment, i hem de pensar una miqueta com es fotografia en aquell moment. No en tant com banda de res, perquè evidentment, fins que si no el tinguéssim apuntat al darrere, fins i tot, a vegades, podríem tenir problemes. Però sobretot hem de pensar en la fotografia des d'una escenografia del poder. I els tècnics, aquí tenim un problema, nosaltres donem molta importància a l'enginyer, però l'enginyer a Anglaterra, als països anglosaxons, no té la importància que té a Espanya. Per tant, per ells tampoc la tenia, perquè amb ells els anglesos els fan molta nosa. De fet, emplearan els anglesos per obligació. No faltava... Hi ha un problema de que la... La primera espanyola. Sí, bueno, però... Però sí que hi ha un problema... La locomotora. Sí, la línia és una línia que no té cap dificultat de construcció. Fer un forat d'un tren de l'Universitat de Madrid no hi ha cap dificultat. I Espanya té una plantilla d'enginyers civils d'importància i molt qualificats, però que treballen tots per l'Estat. Per tant, no estan alliberats per treballar per l'empresa privada. Per això ells, el primer que faran serà, devien veure el fill d'en Salvador Carrera, la Rimen Sogres, per Viladet, i li pagaran els estudis. Per tant, els hi veu tota la formació. No el pujarien a l'altre carro, eh? Jo l'interpreto. Val? Trigarà molts anys encara, perquè fixa't que el primer enginyer civil tenim, és que clar, Cerdà sempre el posem com a exemple de tot. Sí, però és l'excepció. Sí, però és l'excepció. No trobarem un enginyer a la companyia fins a Marià Parellà de Ribes. I això ja serà 30 anys després. Vull dir, el procés pel qual l'escola d'enginyers civils produirà prou gent i la demanda del sector privat serà prou forta per fer-nos desistir a treballar per l'Estat i es crearà la figura del supernumerari, trigarà molts anys a consolidar-se. Per això els primers anys tiraran, a veure, les primeres companyies, això vinc a ser jo, i el de la línia de Saragossa, Puigdollers. Pere Puigdollers. Tots aquests, en Puig Oriol, tots aquests són mestres de cases. L'escola de mestres de cases és de la Junta de Comerç. Es diu mestre de cases, però en realitat és com si fos un enginyer. Però no tenen el títol oficial de la llei. No? Però són els únics tècnics disponibles per l'empresa ferroviària en aquell moment, que és l'empresa que recull molta. Apareix com un bolet, però comencen a aparèixer moltes i no hi ha tècnics autòctons disponibles. I aquests senyors catalans, una de les característiques és que defensaran sempre això. Hi ha un llibre molt xulo d'una història de l'economia francès que ha estudiat la participació francesa en l'empresa ferroviària espanyola. I ell acaba descobrint l'extraordinària beligerància dels accionistes catalans, que actuen sempre com una pinya en defensa dels seus interessos contra tot i contra tots. I en la fusió amb l'EBC Pal 99, pràcticament s'enduen el gat a l'aigua i va intervenir l'estat francès per frenar la OPA que munten els accionistes catalans de TMF. Per tant, amb aquestes claus també hem d'entendre com funciona aquesta gent i com podem interpretar les imatges. Per tant, seria difícil, és veritat, els maquinistes, però els maquinistes li donen vida a la foto. Són un recurs. Sí, són un recurs per donar vida a la foto. Clar, és per dir, això està en marxa. Perquè si traiem aquests tios, és com una foto, és com una natura morta, no? Vull dir, aquest pobre Toni Tequil, no? Doncs té el cap, això dona vida, ens està indicant que tot això està en marxa. Però també està dient que els que tallen el bacallà són aquests i els que manen de veritat són aquests.
I evidentment Miquel Vidal Prats de Bellmunt tenia molta força. Per tant, és el candidat està juntament amb els dos caps. Aquesta és la meva interpretació. Quan has sortit la foto, estaves fent el rompatge i he pensat, aquesta foto mereix un llibre. Ara, després del que estic veient, tinc encara més clar. Us heu de reunir i fer un llibre sobre aquesta foto. Jo l'he colorejat. Perquè se n'han dit quantitat de bestiats en aquesta foto. Però que és una foto llarga, no té ningú més pas. Des que la locomotora és la Mataró, fins que és el Consell d'Administració de la companyia de Mataró, que tampoc ho era, perquè és el de la fusió. La llàstima és que no tenim un àlbum, com si hi ha, per exemple, l'àlbum de la construcció de la Cosa de la Mala, que fos Espiràfico, que és una tècnica meravella. Llavors, allò sí que es pot interpretar el mecanisme de la imatge, del que ells entenen del ferrocarril, no? A través de la forma com construeix les imatges d'aquella línia, que és una línia molt atrevida d'aquests anys, el 67, em sembla que és, no? Després hi ha l'àlbum de Clifford, la línia imperial, no? La línia de Norte. Però clar, no tenim un àlbum, tenim aquesta fotografia, tenim alguna cosa, es passa, no? Tampoc unes fotos allà de la Riera Santa Coloma, que sembla que sigui el Canadà, no? Vull dir, és una cosa... No, no tenim. No. La Mataró només tenim quan està exposada. Sí, el 76. No, el 76, no? Allà... 77. 77 és? 77? Sí, 77. Davant, sí, no? Però allò ja, en aquell moment ja és un símbol, la locomotora. I encara tenim una esperança que algun dia sortirà la foto. Perquè fotògrafos hi havia en aquella època. És estrany, és estrany. I la locomotora va durar molt temps. Sí, és molt estrany. Hi ha molts gravats, més o menys realistes, però fotografia és curiosíssim que no s'hagin usat, perquè és molt estrany. Estens a l'exposició, no? Jo una cosa volia dir, aquest estudi que has fet, a mi se m'ha passat per alt, l'article del número 137. Sí, ja m'ha passat. Ara ha sortit el 138. Jo penso que comptes molt, si bé ja sabíem, nosaltres donem molta importància, per exemple, a Josep Maria Roca. Jo estic dolgut que no s'hagi invitat el descendent, que el tenim localitzat, també a participar al 175 aniversari. És veritat. Jo ho vaig trucar, jo vaig dir, ho vaig disculpar. Amb les que no estic del tot d'acord amb el que has dit que l'origen de la mitificació és en Víctor Balaguer. Estic segur que és el que l'ha consolida. Però és que hi ha articles a la premsa de Josep Maria Roca queixant-se que se li està donant molt protagonisme en Enviada quan és ell el que reivindica, quan és ell el que... De fet, la concessió era del Josep Maria Roca. Sí, però és una lluita de fronteres en un context polític. Això ho sabem. Sabem que el protagonista hauria de ser en aquest moment i el president és el Ramon Marès, que també... Exacte, el tercer. Penseu que acaba de rompre'n de vegades 10 anys. Per tant, no hem d'interpretar, o hem d'intentar interpretar aquestes notícies que apareixen reclamant la paternitat en el marc d'un conflicte d'interessos econòmics. Perquè, clar, caldria dilucidar aquest projecte que es presentarà al març del 1940, si realment és Joan Bloch, jo crec que té bastantes probabilitats que fos Joan Bloch, que hagués aparegut per aquí, l'any 39, a veure oportunitats, a dir, anar llançant projectes per tot arreu, perquè això passarà durant el segle. Sempre hi ha un espavilat que fa un projecte, esperant que algú posi calés, i ell retenir una part del capital, i llavors després els plusvalors, quan el negoci funciona, venent-se les accions. Això és el que farà en carrera Seirol. És així. El Deberguer també ho fa, això, no? El Deberguer fa el mateix, clar. De Matlell, també fa una cosa així. Però perquè la indústria té un marcat caràcter especulador. Però perquè aquests homes ja, és que viuen d'això, viuen de comprar i vendre. Però hi ha un moment que és clau, que és tota la junta directiva dimiteix. Diuen que sí és perquè no estaven d'acord amb el projecte. No, perquè no tenen l'equip per desembolsar. És el que tu has dit. Però clar, hem d'entendre també el marc d'una crisi financera a la ciutat de Barcelona, però això està explicat. Però es veu que molts no volien que imposessin els constructors anglesos, no estaven d'acord. Això és possible també, perquè és que... Potser és una barreja de... Sempre hi ha molts factors. I hi deixen tot menys Enviada. O sigui, arriba un moment que la empresa és Enviada. És la casa Enviada Germans, i ells estan garantint el crèdit.
Abans d'això, segur que s'han fet uns desemborsaments, encara que sigui per pagar els plànols i el projecte. Si la casa que financia plega, allò es perd. Totes les empreses ferroviàries, perquè aguanten per no perdre el capital invertit, i aguanten els obligacionistes, els rebaixen, no, suspensió de pagament de les obligacions durant 20 anys, rebaixa de les amortitzacions, les accions acaben valent paper, i tothom aguanta allà perquè diuen, no perdem el que hem posat. I com que els viades germans estan fent aquest paper de banquers, clar, són els que han garantit aquest... segurament en deuen haver avançat diners, ells, i els volen perdre. L'inici de la invenció ve d'aquí? Sí. No. L'empresa són ells? No, l'empresa no són ells. I aquí diu? No. Tu vas reclamar amb els accionistes... Tu vas a la biblioteca, no? I la vas a donar al banc. El banc farà molt d'ajuda per no plegar, però casa teva no és del banc. És casa teva, no? Bé, no sé si no sigui el servei gaire. Però ens hem de mirar una miqueta. No podem dir que sigui un banc, perquè no funcionaven com ara, no? Sí, tresoreria d'aquella època. Perquè el que veurem al llarg del segle, i especialment quan anava... També us ho he dit al principi, jo no soc reconeixedor d'això molt o menys, sinó que és el fruit de la invitació que em va fer la revista per participar. Però sí que conec altres empreses ferroviàries posteriors i el funcionament sempre és el mateix. Per tant, hem d'entendre que aquí la cosa va igual. Aquest funcionament d'unes cases particulars que promocionen el crèdit, que a més se la garanteixen personalment, a través de les seves coneixences, això es va entendre pràcticament fins a la Primera Guerra Mundial. En el qual, a partir d'aquell moment, apareixeran els bancs comercials com els que tenim avui. I això es traduirà que aquestes companyies de ferrocarrils, com moltes empreses, aquestes banques, diguem-ne, particulars, els seus representants, que tot eren família, tot eren cunyats, amics, tot eren cunyats, pares, fills, s'ha de substituir per unes altres persones que hem de conèixer que estan representant els interessos del banc. Doncs aleshores, aquí, encara que sigui d'aquesta manera familiar, el seu pensament segueix sent el d'un banc. O sigui, ells, encara que tinguin el paper, estan representant tots els altres. No són bancs, però són empreses. Estan representant els interessos de tots els altres. Perquè ells es presenten com a garants de tot. Per tant, jo no em puc apartar, perquè si me'n vaig, primer que els que han vingut amb mi per anar als tres. I a més a més jo quedaré que no podré continuar fent negocis perquè ningú confiarà en mi. Per tant, jo he d'aguantar aquí la de Dios. He d'aguantar sí com sí.